que forma part de la vida de la gent a passar-se l'espectacle de l'escenari, com la indústria discogràfica condiciona també d'alguna manera l'evolució de la música tradicional i la converteix en folklore, com comença a haver una disputa entre els conceptes de música tradicional i popular que té molt d'ideològic també en el seu moment, com apareix el moviment del folk en el món, que apareix de manera ben bé simultània en molts llocs, que també és bastant curiós que aparega en una franja de 7 o 8 anys en llocs superdiversos, el mateix tipus de moviment. Com se reformula així el País Valencià en la transició amb un moviment que té molt d'èxit en el seu moment, que és la cançó popular del País Valencià, que abandera el tall, d'alguna manera. Després, com se configura un nou folk, després de la crisi que viu la cançó en els anys 90, gràcies sobretot a l'aparició del Tradicionarius en Barcelona, el Festival Tradicionarius en Barcelona, té lloc una segona onada de folk i se configura un segon folk. I després, ja per resumir, en aquests moments, quins són els diferents models de tractament contemporani de la música tradicional. Això és més o menys el que parlaré. Bé, com dic, la música tradicional hi ha un moment que passa del carrer a l'escenari, i al revés també, passa de l'escenari al carrer. Durant els segles XVII i XVIII això està ho tenim encara molt verd per estudiar. Però tots els indicis que hi ha és que hi ha un flux des dels escenaris al carrer i del carrer als escenaris bestial. És dir, en els intermedis de les obres teatrals se fan espectacles folclòrics, se puja baix o cantaes, i al revés, peces que s'han fet per una peça teatral acaben ballant-se al carrer com a jota tradicional de no sé què, però formar part d'una revista musical. I això, aquest intercanvi entre l'escenari i el carrer, comença a passar als segles XVII i XVIII i n'hi ha molts indicis de què passa això, però està tot per estudiar encara. Però si, per exemple, es veu en la universitat hi ha una col·lecció de cartells de teatre, de la programació teatral de la ciutat de València en el segle XIX, i en tots els programes apareix per ahir, entremig de les obres de teatre, a continuació, per exemple, si se bailarà una miscelánea de bolero, manchegas y fandango por varias parejas. Hi ha un moment donat, entonces, que això, que la música tradicional, el que es ballava en el carrer per a la festa, passa a ser espectacle. I a més tenim, en el cas concret valencià, una cosa raríssima, superestranya, que és el Ball de Torrent, que tampoc ho hem acabat encara d'entendre bé què és el Ball de Torrent i com sorgeix. Però i que va evolucionant en el mateix nom, és un espectacle que va evolucionant al llarg dels segles, des del segle XIX, que se tenen les primeres notícies, fins ben entrat el segle XX, ben entrada probablement amb la guerra, que la guerra fa una gran excisió, el cop d'estat i la guerra fa un forat enmig de l'evolució de la música tradicional. Però probablement fins aleshores apareixia el Ball de Torrent. I, per exemple, és un programa de l'any 24, el Ball de Torrent, que és el que hi havia, col·loquis i bailes en aquest moment, i mireu aquesta barreja de les boleres del cowboy, per exemple. Aquests elements que se barregen entre el que està de moda i el que ve de darrere per mantenir viu aquest espectacle, per donar-li sentit a l'espectacle, com connecten coses de la realitat i està. És una cosa que ara ens resultaria bastant estranya veure, boleres de la flamenca, baile inglès, el col·loqui. Aquest flux de l'escenari al carrer, com dic, és molt gran. I s'acaba de consolidar a finals del segle XIX amb la creació dels quadres de balls populars, que a València se'n creen molts de quadres de balls populars que són representacions folclòriques de repertori tradicional. Per exemple, el quadre de balls del mestre Enric Vicent. Enric Vicent era un empleat municipal que va morir
mòbil va atropellar un tramvia d'este senyor que ja sigui a la dreta. I això és el quadre de balls populars que no només actuava en diverses festivitats, per exemple era habitual en la Fira de Juliol de la ciutat de València, quan comença a celebrar-se, però va també donar representativitat de València en diferents certàmens, no només al nivell d'estat espanyol, sinó també fora de l'estat. Hi ha, per exemple, el cantador d'estil més important de l'època, és el que té la guitarra allà a la dreta, que és Evaristo, i aquell que és molt moreno, que es veu allà al mig, aquell és Rafalet, tot ho saps. És un altre cantador d'estil de l'època. Rafalet, tot ho saps. I quadres de baix, n'hi ha una barbaritat. El d'Enric Vicent és el més prestigiós, mentre està ahí viu. Tenia la seva acadèmia de ball ahí al costat del portal de la Valldigna, en el barri del Carme, i per allí passaven, no només passaven ensenyava a ballar, sinó que passaven els millors cantadors d'estil de l'època, passaven per allí. També estava el quadre de ball d'Emilio Gadea, el quadre de ball de Ramon Porta, això en València, en Xàtiva estava a l'escola d'Esgarruig, en Torrent estava el mestre Mascarilla, en Alcira el mestre Corretxa, hi ha mestres de balls ja repartits per tot arreu en quadres de balls populars. Tot això és, diguem, entre el segle 1850 més o menys i la guerra. Este és Ramon Porta, per exemple, el quadre de ball, i ahí es veu el repertori que fan així baix. UI2 valencianes, UI12, dansa de quadre, dansa valenciana, galop, dansa pandereta, escota valenciana, panderetólogos, la xaquera vella, rapsòdia valenciana, fandango de quadre, el baix i altre. En aquests moments, per tant, està convivint moltes d'aquestes coses que passen en el carrer i cada dia en les festes dels pobles en l'escenari, està vivint-se les dues coses. En aquests moments, justos a principi del segle XX, naix la indústria discogràfica i es comença a buscar públic per a un nou sistema de comerç que no té, de moment, n'hi ha que inventar-lo al públic, perquè això de tindre en casa i poder escoltar la música quan tu vols no era una cosa normal. El que passa és que comença això a democratitzar l'accés a la música, perquè si no el que tenia que escoltar música tenia que pagar-se. I passa la música dels palaus a les cases. Primer a les cases benestants, perquè un gramòfon d'estos valia molts diners, però després poquet a poquet va arribant a tot arreu. I la indústria discogràfica va buscant nichos de mercat. I un dels nichos de mercat que troba és el folklore popular dels diferents territoris. I aleshores així comença a fer gravacions de cant d'estil. Els cantadors d'estil, els cantadors de cant valencià, passen tots per l'estudi, normalment viatgen a Barcelona, però de vegades venien a l'estudi, duien un estudi mòbil així per a registrar, i en un dia registraven a 20. I n'hi ha, també està per fer, però l'inventari de discos de pissarra, de discos d'estos de 70 revolucions per minut, doncs hi haurà uns 60 almenys discos, 150 i 60 discos com a mínim tinc jo que comptabilitzar, i no he fet un inventari a fons, m'ho he anat trobant. Són formacions com aquestes, de cant d'estil, el Tabal i Dolçaina fa les salvaes i després la rondalla mixta de vent i corda per al cant d'estil, en Evaristo otra vegada a la dreta, i com dic, això s'enregistren molts discos de diferents cases discogràfiques, Regal, La Voz de su Amo, Odeón, etc. Graven. És un moment en el que, diguem, la modernitat i el que és la indústria discogràfica acaba d'inventar i la tradició es tornen a trobar ahí. I en alguns casos això produeix l'evolució del gènere, com passa en el flamenc, que es veu l'evolució molt influïda per el gramòfon, entre altres coses per la duració dels cants que tenen que acurtar-se per que canvien el disc. Però és algo que ixen els diaris. Això és un anunci de La Vanguardia, per exemple, i Cantos Valencianos, per seguir de Marchalene. És algo que està de moda, diguem. I això com és comprar música tradicional. I s'anuncien en els noms.
els noms dels cantadors tenen prestigi i estan a l'alçada de qualsevol altre artista, podem dir. Són coneguts, són famosos, els cantadors. D'alguns fins i tot es fan postals, coses així. Tenen un cert prestigi i una certa fama. Com dic, així al País Valencià i a l'Estat, la guerra ho tenia tot. Des de abans de guerra, després de guerra, és un desastre. Cantadors, el xiquet de Paterna, el Xato Burxassotes, afusellats en el 39, Evaristo era el més gran empresonat i després exiliat, el Seguer de Marxalén és mort per falta d'insulina, que era una de les coses que la guerra també va tindre conseqüències secundàries, el Torneret mort, és un desastre, és una desfeta total pel que és el món del cant. Queden uns quants, queda el Xiquet de Vetra, per exemple, que és el que, diguem, després de guerra agarra el testimoni i fa que el cant d'estil seguisca, però el forat que dice això és bestial. I quan es torna a publicar cant d'estil, que es publica en els anys 60, llevat d'algun cas excepcional, ja apareix superfolcloritzat. Això són discos de cant d'estil dels anys 60, i ja no apareix, llevat dels discos estos d'Alhambra, que apareix el nom dels cantadors, ja no apareix el nom dels cantadors, ningú, no? És molt folcloritzat. Però en aquests moments, precisament, està produint-se aquest procés de folclorització de la música tradicional, que és la música tradicional està evolucionant a la marxa de la societat, però arriba un moment en què es talla i comença a ser, la música tradicional comença a ser una cosa del passat. És a dir, comença a deixar de ser tradicional. Tradicional és el que es va transmetent. I el que passa és que nosaltres li diguem tradicionals a les coses quan han deixat de ser. El moment que deixen de ser, deixen de transmetre és quan dius que és tradicional. Però en realitat el que passa és que s'està folcloritzant. Vol dir que para d'evolucionar i es fixa en el passat i ja s'intenta reproduir una imatge d'aquest passat. Això és el que començaven a fer les quadres de balls populars, que ja duen una indumentària tradicional, no amb vestits de carrer, i que ho augmenta o amplifica o magnifica totalment el franquisme amb l'operació d'instrumentalització del folklore que fa amb les coros i danzas de la secció femenina per una banda i d'educació i descanso per l'altra. El que pretén el franquisme en aquesta operació és confinar les identitats regionals dins del món folclòric i que la llengua i la cultura pròpies de cada territori només es expressen ahí, tancades dins d'aquest món folclòric i per tant no tinguin influència en la vida de fora. Apareixen així, doncs això, no? Estas formacions, per exemple, com el Grupo Provincial de Danzas d'Educació i Descanso, que veiem així en un programa dels anys 60, el seu repertori també. Ja veiem una cosa que no veiem en les quadres de balls populars, i així ja comença a veure's, i serà una herència que durant els grups de danses fins a l'actualitat, que és començar a atribuir el repertori a un determinat territori. Doncs ja comença a aparèixer el baile de Líria, la danza de Castellón, los boleros de Catarroja, ja comença a identificar-se territorialment. I és un moment en el que passen moltes coses. Els coros i danzas tenen una activitat frenètica, per tant investiguen molt, aconsegueixen recuperar molt de repertori, hi ha molt de repertori que s'ha salvat gràcies als coros i danzas, però se n'inventen el que no està escrit, també de repertori. S'inventen coses que després s'han venut com una mena d'identitat valenciana única, per exemple, com la dansa del velatori, que és un invent dels coros i danzas. Les cançons que se diuen dansa del velatori. Els velatoris es ballava, però se ballava el que fos, no se ballava una dansa del velatori. Es ballaven jotes, fandangos, es feia el burro, s'emborratxaven i s'aprofitava sobretot per liar-se, que era el que anaven els joves al velatori perquè no tenien massa oportunitats en la societat tradicional de viure un moment així de llibertat. Però no hi havia cap dansa del velatori,
que se ballara ritualment davant d'un cos, d'un xiquet mort. Això ho inventen, concretament s'ho inventa Josep Ricard de la Llosa de Ranes, un mestre de ball de col·legiat de la Llosa de Ranes. Però s'inventen moltes coses. Una altra de les coses que s'inventen en aquests moments, com a tradicional, és el fandango d'Onil, per exemple. El fandango d'Onil, fins on sabem, formava part d'una revista musical, que seria Fiestas d'Abril, d'un autor d'Onil, que de 1911 és el fandango d'Onil. És la partitura més antiga que existeix, que és la que està dins de la revista musical. I després se balla com si fos tradicional del pop. Així veiem, per exemple, no ficaré mai els exemples sencers perquè si no seríem a les 4 hores. Què fa aquest procés? Fa diverses coses. Primer, coreografia de les danses, tots ballen igual, això no passava evidentment, en els pobles no es ballava coreografia. Es unifica l'indumentària, el mateix, en els pobles no vestien tots igual. No sé, acordaven per comprar la roba. Unifica les lletres, les fixa. Normalment aquestes cançons mai tenien lletres fixes, es feia el que es diu una improvisació contextual, que en funció del que li venia al cap al cantador cantava, o que si veia algú i volia posar-se en ell o el que fora, inclús moltes vegades improvisava directament, però bàsicament el que es feia és que el cantador sap centenars d'estrofes i canta les que li venen al cap en aquest moment. Però si no, si se fixen les estrofes per sempre, ja la xota la canta i les estrofes i ja no té més. Es fixa, és com una foto d'un moment donat i això és el que se li tradiciona. I després, clar, s'inventa. Perquè el format d'escolos i danzas és un format de concurs i tu vas a concursar, doncs vas a fer el màxim espectacle possible i per tant s'inventen els balls per complicar-los el màxim possible. Els arranjaments s'intenten fer també amb una sofisticació, hi veiem una coral, tenim diverses veus cantant el fandango, quan habitualment aquestes cançons són d'interpretació solista, etc. Mentre està passant això, que això estem en els anys 60, està passant una altra cosa al mateix temps. I és que n'hi ha persones de mentalitat progressista i amb inquietuds culturals fortes, també amb formació cultural, que comencen a mirar el passat amb altres ulls. I es pregunten si es pot fer música contemporània que interpel·li al personal d'avui, a la gent d'avui, utilitzant recursos d'aquesta música tradicional. I el primer que realment fa aquesta operació d'una forma molt profunda és un jove estudiant grec
que està en París, està manejant en el circuit d'avantguarda de París, és deixeble d'Olivier Messiaen, per exemple, i treballa en composició d'avantguarda, però al mateix temps està molt preocupat perquè Grècia tingui una cançó popular contemporània connectada amb el passat i que li doni identitat. I se jove Theodorakis. I el que troba és un poemari d'un poeta comunista, Yanis Ritsos, que està basat en una fotografia que va veure Yanis Ritsos en el diari d'una vaga en la que havia hagut morts en Tessalònica i n'hi ha una mare plorant el seu fill mort en els incidents de la vaga, en la foto del diari. I composa un poema llarg que es diu Epitafios. I Theodorakis entonces té una idea més o menys revolucionària, que és utilitzar la poesia, que se considera alta cultura, i agafar la música més marginada i més desprestigiada en aquests moments en Grècia, que era la música dels fumaderos de hachís i de la prostitució vinculada a la marginació i a la delinqüència, que és el rebético. I agafar aquest estil, el rebético, inspirar-se en les formes musicals del rebético i posar-li música a Epitafios. Ho fa i el primer que li ho ensenya a un amic seu, un altre compositor molt famós, Manos Chatsidakis, i Manos Chatsidakis li demana gravar-ho immediatament, ell li dona permís, i ho grava amb Nana Mouskouri i una orquestra. El que passa que el resultat no acaba de satisfer a Theodorakis perquè és un resultat, diguem, excessivament culte pel que hi buscava. És això, podem escoltar un trosset. Theodorakis troba això excessivament impostat, excessivament culte. El ritme del rebético se perd, en l'orquestació se dissimula. I aleshores diu, ho tornem a gravar el mateix any, però si jo el que volia és dur l'esperit de la taverna, vaig gravar una gent de la taverna. I busca aleshores el que era el millor sonador de buzuki. El buzuki era, en aquells moments encara no era un instrument grec, era un instrument turc encara, en aquesta època. Era un instrument que havia arribat a Grècia en els turcs, però els grecs en què se'l miraven no tenia la representativitat de Grècia que ara, gràcies a Theodorakis. Entonces busca un sonador de buzuki, que és Manolis Chiotis, i a un cantant de taverna, que és Grigoris Vitikotsis. I grava també Epitafios en aquest disc, que és el que ho canvia tot per a el que estem parlant. És el disc clau en aquests moments en el canvi de mentalitat. Ahí estan Manolis Chiotis, Theodorakis i Vitikotsis, i aquesta és la versió d'ell. Este que té l'esperit que buscava Theodorakis i l'altre que era una mica ensucrat. Això ara nosaltres ho escoltem i diguem música grega, però en aquells moments això va ser un escàndol a Grècia, especialment en el Partit Comunista, que deia que quan s'atrevia un comunista com Theodorakis també a atacar l'altíssima poesia de Yanis Ritsos en
la música de la droga a la marginació i la prostitució. Va ser un escàndol molt gran, un debat molt gran, però finalment es va imposar i ara al poc de temps se va fer la pel·lícula de Sorbas el grec en la melodia esta tan famosa del Sirtaki i ja des d'aleshores s'identifiquen Grècia en això. De manera quasi simultània, uns pocs anys després, un altre idèntic, el mateix perfil de Theodorakis, Roberto de Simone, en Nàpols, està mirant com utilitzar, com pot treballar la música antiga. La música antiga napolitana perquè el que veu no li agrada, com es tracta, perquè el mateix. És una música que ha passat per l'acadèmia ara i es torna d'una manera que ella entén que no és la manera en la que se cantava originalment en el barroc i anteriorment. I el que fa és anar a buscar com es canta la cançó popular en les zones rurals de la Campània i agafar el repertori culte i cantar-la com la canten en les zones rurals la cançó popular de la Campània. I crear la nova companyia de canto popular. La nova companyia de canto popular esdevé ràpidament un referent del pop italià. Puja en les llistes pop, competint en els cantants melòdics en tots per la força que tenen les seues interpretacions. Farem un trosset del principi de la nova companyia de canto popular en una d'aquestes cançons cultes. Una experiència bestial. La nova companyia en el seu moment, en els anys 70, encara està en actiu, sols queda Fausta Vettere, que és la dona que canta. Tots els que estan ahí, tots han anat retirant-se o faltant, però encara 50 anys després la nova companyia de la pel·lícula. Doncs això que passa a Grècia i a Itàlia està passant a tot arreu. Passa als Estats Units, on un single del Kingston Trio amb una balada tradicional ven milers d'exemplars i pugen les llistes d'èxits, ràpidament apareixen, se fan molt famosos cantants com Buddy Guthrie i Pete Seeger, apareix John Baez, apareix Dylan, apareix Peter, Paul and Mary, i hi ha tot un moviment ahí de folk contracultural associat a una mentalitat jove nova. És este jove que vol canviar el món, que se sent supermoderns perquè és el moviment contracultural, hippie, etc., però que veuen del passat i utilitzen el passat com a recurs expressiu. Utilitzen les cançons antigues per a explicar problemes d'ara. Resulta curiós, per posar un únic exemple més, que això, el mateix que està passant en Itàlia, en Grècia, pràcticament desconnectat d'una cosa de l'altra, després comencen a connectar-se, també passa a la Iugoslàvia comunista, on apareix un moviment que és idèntic als que estem veient, que així es diu, és un nom Novo Componovana, vol dir música de nova composició tradicional, Novo Componovana, Narodna música. És música tradicional de nova composició, seria la traducció. I este single de l'Epa Dukic, que és la que llança una mica al moviment, ven 300.000 discos en la Iugoslàvia comunista. És curiós com això en els anys 60
es produeix a tot arreu. Així comença a passar primer tímidament, perquè dins del moviment de la nova cançó ja apareixen alguns cantants que utilitzen cançons tradicionals, per exemple, dos dels 16 jutges, Josep Maria Espinàs, català, i Maria del Carme Girau, decimat de la Valldigna, canten cançons tradicionals. Maria del Carme Girau, inspirada per Joan Fuster, que és la que les prendrà un poquet a cantar-les. Maria del Carme Girau estava estudiant farmàcia en Barcelona i vivia el moviment dels 16 jutges. Però això era molt tímid i no representava realment el que estava passant. El que ve trencant-ho tot és el que ve a continuació, que és el grup de folk, que apareix a finals de la dècada dels 60 en Barcelona. El grup de folk, per on passen, entre d'altres, per exemple, així veiem en un concert molt conegut, en el Parc de la Ciutadella, en Barcelona, en l'any 68, està Maria del Mar Bonet, està Sisa, està el ara famosíssim doctor especialista en malalties del son, Eduard Estiví. El repertori del grup de folk comença a circular per cançoners i sobretot per el circuit de l'esquerra que està posada dins de l'església, a través dels scouts, del moviment júnior, va passant els cançoners estos i arriben així, el repertori arriba així, i així es crea en València l'equip València Folk, on veiem allí en corbata, al mig és Vicent Torrent, encara no duia barba, i el que està dret és Bustamante, el que du un banjo és Julio Bustamante. Ells havien anat a Barcelona, havien vist això i estan impactats per aquest moviment jove que mira a la tradició, i això ve així com una venta impressionant i comença en aquest moment el model de l'equip València Folk se reprodueix com una taca d'oli i apareixen al País Valencià una trentena o una quarantena, també estan presents de grups folk, la majoria d'ells associats a moviments parroquials. I comencen a haver concerts de folk sense parar. Sessió de folk song, al Miquelet, el Festival Folk organitza l'Honorat Penat, el primer festival folk del País Valencià, li diuen entonces. Festival de cançó folk del País Valencià, hi havia més grups, hi havia veus del poble de Dénia, noves veus de Castelló, les Bertels. És un moviment que parròquia de los Santos Juanes, se maneja per ahí. És un moviment bestial que no deixa testimoni discogràfic. Pràcticament ningú d'ells, alguns d'ells seguiran en grups després i sí que gravaran, però aquest moviment no. Este cartell és curiós per les estratègies que utilitzaven per escapar de la censura. Hi ha uns quants cantadors, Joan Bosch, Araceli Banyús, Geni, Enrique Ortega, i tot el demás són noms falsos. Manolete i sus mimbreros, Ricardo i sus guitarras, perquè parega que és una festa amb l'aire i cole la censura. Això entre el 68 i el 75, per tot València, la Renaixença de Rocafort també estava vinculat a la parròquia de Rocafort, Cuixa de Manises. I el repertori que cantaven, ahir hi havia de tot. Hi havia el que cantava el grup de folk, això és un repertori de les Bardets, veiem La Cruel Guerra, El Tren d'Olot, tot això, però també comencen a entrar cançons d'ací, com El Tio Pep, El Xec August. Això és el repertori dels sols de Sueca, el casamiento de María la Chapa, censurada. Estos eren els primers que la cantaven i no es deixaven cantar, no sé per què queda fora del programa per censurada. Però el primer que realment utilitza la cançó tradicional amb mentalitat moderna, veritable mentalitat moderna, perquè canvia la lletra per a expressar sentiments actuals, és Ovidi en el
seu primer single, on té la cançó de Llaurador, que és un cant de batre amb lletra adaptada per reivindicar la mala situació ja entonces en aquella època del camp valencià. I és la primera vegada que s'utilitza realment un material antic amb finalitat moderna. A partir d'ahir naix tot aquest moviment que hem vist del folk, naix el moviment de cançó popular al País Valencià, que és el mateix Altai, i és l'etiqueta que s'utilitza aleshores. El folk, l'etiqueta de folk desapareix, s'estava utilitzant folk perquè donava aquest punt de contracultura i de modernitat, i ara estem en la transició, el que es vol és recuperar el carrer i recuperar l'esperit popular. I ja el terme que s'utilitza sobretot, el que va tenir més força, és popular. El grup més important de cançó popular del País Valencià. La gent d'Altai, el que deia Joan Fuster en el primer disc, retornar al poble allò que el poble va oblidant. Les províncies, que dedica una pàgina sencera del diari, probablement escrita per Estellers, però no té firma, però aleshores el redactor en cap, Estellers, segurament va escriure ell, explica ja el programa d'Altai, que és recuperar la cançó popular. Això de ser la veu del poble apareix en un llibre del 81 i en un llibre del 2010, 20 anys, en la mateixa consigna, canta amb tot el poble, música per un poble. I la clau de tot d'aquest moviment està en una frase com esta, que és això, volem fer cançó popular però d'avui. I d'avui vol dir que estiga basada en la tradició però que no es diga coses d'ara, el material d'ara. Tenen molts exemples d'això, d'aquest tipus de cançons que parlen d'ara basant-se en la tradició i són de nova composició. Un trosset del cantor, no ho veig. Televisió parla de bateria al tall. A tots els taulers. Pues este és el disc, quan el Malve de Mas és un exemple perfecte d'això que volia fer Altai, no? D'utilitzar el material antic per dir coses noves. I el cant de Molveig és una mostra excel·lent de la fortuna que va fer això, de reescriure cançons populars. I va escriure cançons que tenien sabor tradicional i que tornaven a ser populars i que avui en dia, per exemple, forma part del repertori de tots els rossines. I va ser molt bonic, per exemple, quan arribaven els Reis a la llotja, aquests dolçaines que estaven esperant-los i tots en el cant de Molveig, que va passar algunes vegades. Tots els grups d'aquesta època veuen una mica del mateix patró, Carraixer, apareix el Cadafal, Angioli, Saó, Pavessos, tots veuen del mateix patró. I els Sifoneres un poquet el que volien anar una mica més lluny, ell polemitza molt amb la resta perquè se planteja el tema de la cançó popular, si realment el que estan fent és popular o no. Ell diu que no hi ha cap cant tan popular ni Raimon ni Ovidi perquè no hi ha ningú Manolo Escobar
que canten en valencià. No parlarem molt d'ell, però el Perro Escobar. Però bueno. Se trata, sobretot, de fer nova creació sobre patrons tradicionals. I això és la reivindicació més gran que ha fet el TAI, i Vicent Torrent se va inventar fins i tot un nom que li va dir Riproposta, utilitzant l'excusa que era un moviment italià que no va existir mai. Ell el va batejar amb el nom de Riproposta. En italià Riproposta és com dir ara, reelaboració. És un nom genèric, no és un nom particular de cap moviment. Busqueu en Google el moviment de la Riproposta, veureu que quan hi ha Riproposta aplicada al fons sempre és València, perquè és un invent de Vicent Torrent, que és el que va teoritzar magníficament això. Hi havia que fer cançons d'ara, basades en la tradició. En tot aquest procés anàvem passant una sèrie de coses que ajudaven molt. Una va ser impulsada per Vicent Torrent, la creació de la Fonoteca de Materials, que posava a l'abast dels músics. Ja no tenien que anar en la gravadora buscant la tradició, estava ja enregistrada i tenien a l'abast aquest material immens. És el 87. El segon fet important és que se començà a situar-ho mentalment en un marc més ampli que el país o els països catalans, sinó en el marc de la Mediterrània. Ja havia passat, i estava passant d'això en altres llocs, és a dir, aquesta mentalitat d'obertura mediterrània estava passant en altres llocs, també per exemple en Itàlia Fabrizio Dante publica este meravellós disc que és Creucha de Mar. I al País Valencià, aquesta herència, el fet de tindre el material tradicional i obrir la ment cap a un marc geogràfic més ampli, inspirar-se en músiques gregues i àrabs, etc., i buscar els punts en comú, va donar lloc a una floració de grups. En aquella època va aparèixer Cabe Canem, apareixen Trullars, Canem i Cabe Canem, Ritme Trencat, en Eduard Navarro. És un moment en el que apareixen, en Trullars, per exemple, és un moment absolutament transcendental perquè Trullars són el primer grup de tota aquesta evolució, de tota aquesta trajectòria, que utilitza la dolçaina, diguem, amb voluntat artística, més enllà de la representació identitària de la dolçaina com a so de valencià. Utilitza la dolçaina com un instrument amb possibilitats expressives noves. Jo crec que el treball de Trullars en el seu moment va tindre una gran transcendència i ara no es localitza, diguem, no està present, i va ser molt important perquè va ser pioner en aquest sentit. Això és dolçaina su, no tot el disc és de dolçaina, però era un pas endavant
enorme en aquest moment, de sobre les donzelles de Ramon Garcia i Xavier Richard. I Vicent fent la percussió i Vicent Ferrer-Utre, el líder i l'ideòleg de la formació, i el compositor. Per el mateix moment apareix el Tradicionarius a Barcelona, el Festival Tradicionarius. El Festival Tradicionarius serà molt important, encara se celebra, però serà molt important per dues raons. Una perquè promou una forma de folk diferent, perquè va orientada al ball, és una de les promocions fortes, orienta un folk ballable, i per altra banda perquè ho fa de manera de cicle estable anual. Se celebra tots els anys, des de gener a març, en alguns casos arriba fins a abril, tots els caps de setmana, i per tant garanteix una programació estable de folk en un lloc tan important com Barcelona anual. Per tant, qualsevol músic que fa folk sap que té un lloc on pot presentar els discos i els aficionats saben on tenen que anar si volen escoltar aquesta música. No només fa això, fa tallers d'instruments, fa, per exemple, a partir del Tradicionarius apareix la viola de roda, de nou apareix el sac de gemecs, apareix la gralla, que són instruments que en aquests moments pràcticament s'utilitzaven i es promouen aquest tipus d'instruments, l'acordió diatori. Són molts instruments que han eixit des d'allí, o ha sigut el focus d'irradiació, ha sigut aquell el primer focus d'irradiació. És curiós com buscar reivindicar-se tradicional, però el mateix fa broma en un nom que associa amb els dinosaures, una cosa superantiga de Tradicionarius, i aquest xoc de paraules que fa per riure's d'ell mateix. I així el que es vol és, precisament, canviar una mica el xip respecte a la proposta, sinó utilitzar la música tradicional no només amb finalitats artístiques, sinó com sempre s'ha utilitzat, per fer ballar, entre altres coses. El model del Tradicionarius s'escampa molt ràpid, apareix el Solc al Lluçanès, el Tradicionarius de les Terres de l'Ebre, així molt ràpidament hi actua Urbàlia Rurana, que són els promotors del Tradicionarius. Al 91 ja estan actuant així en Catarroja i en la Universitat de València. Apareix el Festacarrer d'Ondara, la nit folk de Quart de Poblet, el Gat del Ras de Massalfassar, que són festivals que van d'alguna manera expandint una mica la ideologia que hi ha darrere del Tradicionarius per diferents parts del territori. I apareix Urbàlia Rurana, que en aquest moment és el grup, diguem, que dona el salt endavant més important i el que tindrà una trajectòria més llarga de tots els que apareixen en aquest moment. On, el mateix, parlen de música tradicional transformada. És curiós com en Urbàlia la publicitat al llarg dels temps del follet va jugant amb els conceptes de música popular mediterrània tradicional. Va canviant-los, però música tradicional valenciana i mediterrània, música folk i tradicional, folk valencià i mediterrani, música popular valenciana i mediterrània. Va canviant alguna dels termes, buscant un discurs que identifiqui el grup. Apareix Tres fan ball, el recopilatori de Tirant de Folk, i és un moment molt important, hi ha molts grups, apareixen molts grups, i apareixen els primers mitjans de comunicació que se n'ocupen, també específics. Apareix Sons de la Mediterrània, Interfolk, que té Aire Estatal, o la revista Caramella que fem nosaltres, que ha parlat abans Pasqual. Altre element molt important és que es publica l'antologia de Camp València d'Estil, que apropa els cantadors històrics als oients d'avui. Els discos de pedra no se podien reproduir i així hi ha, és un doble disc, en un d'ells estan tots els cantadors antics, anteriors als anys 30, i en l'altre posteriors, i és realment una obra d'una vàlua, avui per avui, incalculable. Al mateix temps, la dolçaina viu un moviment expansiu com no s'havia conegut mai, i no només hi ha més dolçaines que mai en tots els pobles, sinó que se comencen a fer moltes... La dolçaina comença a colonitzar territoris que no eren d'ella, com, per exemple, entra allà en els moros i cristians a tope, entra en l'àmbit de la música culta contemporània,
en la música barroca, en el jazz. Tots aquests terrenys la dolçaina no havia entrat mai i ara s'escampa per tots ells i apareixen altres projectes de tradició de Pasqual, Titani de Josep Sebastià i Xampo Llobat en la Coixinera o recentment Pau Puig en Altiplana, i se va explorant a fons totes les possibilitats expressives de la dolçaina, totes les possibilitats en tots els territoris. I a més, entra amb una força bestial en l'àmbit del rock, amb la qual cosa es popularitza més encara perquè el grup més popular obrin pas un dels elements evidents d'ells identitaris és la dolçaina. Al mateix temps hi ha per tot arreu també trobades de rondalles i de bureus nous, gent que se junta per ballar xotes, fandangos, com es ballaven abans, però ara ja sense disfressa, sense indumentària tradicional, sense coreografia, sense lletres fixes, sinó es torna a disfrutar, torna a ser vivència el que abans era una cosa folcloritzada, i apareixen projectes artístics de tota banda. La Romàntica del Saladar explora la via de les bandes de música, Miquel Gil busca una cançó d'autor moderna a partir de la deconstrucció de la música tradicional i reconstrucció, la Mediterrània busca la perifèria del cant d'estil, l'Am de Foc barreja músiques de tot arreu a partir d'elements de diferents tradicions i van apareixent Juan Vivet, Sitja, el Jup, Observadors de la Guaita, col·laboracions internacionals, per exemple, Urbalia Rurana amb Mauricio Martinotti de la Chaparrussa, que ara mateix ha faltat fa uns mesos, Miquel Gil, el Sabina i Aratú. N'hi ha grups que tenen una projecció enorme, internacional, com l'Am de Foc, que apareix per tot arreu, les revistes de tot el món. Es crea el COM, el col·lectiu Ovidi Montllor, i els Premis Ovidi, que donen un altre impuls a la música en aquests moments, i en el 2006 esclata un fenomen nou, que és el fenomen botifarra, que fa que de sobte la tradició siga supersimpàtica i tot el món es torna boig amb ella, d'alguna manera. Fa que la gent estigui per la tradició. Si per una banda està el fenomen botifarra a nivell popular, botifarra és avui per avui, això és indiscutible, és el personatge de la cultura valenciana més conegut. No hi ha cap escriptor, cap pintor, cap cuiner de cap àmbit de la cultura que sigui més conegut que botifarra. Això és indiscutible. En tots els pobles, quan va a tocar, hi ha una cua d'adolescents i de dones i d'homes majors per fer-se fotos amb ell. És una estrella absoluta i ho fa cantant cançó tradicional sense massa secret. Al mateix temps hi ha propostes artístiques més ambicioses, Carles Dénia, Mar Aranda, Altai en el darrer treball de Vergonya Cavallers Vergonya, Apa, Sitza, Savara, Eva Dénia, van apareixent sense parar i estem en un moment boníssim, perquè paren d'aparèixer, ara mateix, recentment Xavier de Vétera, Jonathan Penalba, el seu germà Cristian, 6 veus. De forma que arribem a l'actualitat amb 4 coses, 4 formes de relacionar-se amb la tradició simultànies i que estan superposades unes a altres perquè molta gent que està en una funciona en l'altra i en l'altra i en l'altra, i està tot absolutament mesclat. Tenim per un costat el que és la reproducció pura de la tradició, pura en el sentit que el model tradicional ha seguit i segueix evolucionant, però no s'ha perdut la cadena tradicional. Per exemple, quan en la processó de la Pareu de la Salut del Xamesís per la Buixaragna, això és una reproducció de la tradició tal qual. Ha anat evolucionant, però en ningú moment s'ha tallat, en ningú moment ha anat ningú a dir anem a rescatar això, sinó que ha sigut un procés. Quan es canten els gojos de senyorens en un poble, doncs el mateix. Es canta de la mateixa manera que s'ha cantat sempre, i això. El que pot estar cantant dels gojos, el que pot estar tocant la dolçaina en la processó, després pot estar en el grup de folk més gamberro, i ara apareix tot això. Jo, per
veure estos quatre elements ha agarrat un únic tema, que és un tema molt popular, per veure els quatre tractaments. Està la reproducció, com dic, està la restauració, que és el que vol tocar com se suposa que se tocaria en la tradició, tal qual, que és el que fan, per exemple, els grups de danses actuals. Tu vas a l'informant, l'informant te fa la tonaeta més o menys, t'explica el que feia el llaüt, feia ta, i tu intentes agarrar això, restaurar-ho i tocar igual que es tocava. Que és el que fan bàsicament molts grups de danses. Després intervenció, que és tu tens el material tradicional i li fiques instrumentació moderna, li fas uns arranjaments diferents, li canvies la lletra, però estàs sobretot treballant sobre la matèria primera tradicional. I finalment n'hi ha recreació, és que quan tu agafes i dius vaig a escriure un fandango, vaig a escriure una jota. I escrius sense basar-te en ninguna jota concreta ni en ningú fandango concret, sinó ja tens interioritzat aquest llenguatge i escrius. Mirem la malaguenya de Barxeta. Això seria com la cantava Milieta Serrano. Mira si corre terres que estat en el barratí i en el planeta i el baila i en el planeta i el baila i en el palomar i así i en el planeta. Està en Sant Antoni davant la tia Milieta. Sarau, que és el grup que li gravava la tia Milieta també, i on estava Botifarra cantant en els anys 80, intenta tocar la malaguenya de Barxeta tal com se suposa que es tocava en Barxeta. Una intervenció meravellosa amb la guitarra de Mario Mas, que fa una falseta també. Mira si corre Guterres, que està en Alfarrasí. En Atzeneta d'Albaida, en Atzeneta d'Albaida, y en el Palomar y así. I Obrim Pas la transforma en una fanfàrria balcànica volcànica.
irònica sobre el poc que s'havien penejat en aquella època, el poc que podien viatjar, que havien estat només en els pobles de contornada, que anava a convertir-se en un himne del país que alçara el principal, el peu. La intervenció permet mil coses, perquè la tradició és supermaleable i se permet unes entrades. El més complicat és la recreació, és a dir, escriure les peces noves. Escriure peces noves sobre patrons antics, per exemple, el fandango que ha escrit ara Miquel Gil, que diu Marina Baixa, per al recopilatori Arrel. I a la platja la resposta que a l'Andor li demanava és i a la platja la resposta que de tant mirar-se a l'aigua les muntanyes es fan blaves, les muntanyes es fan blaves. Això seria sobre un patró tradicional, o el que té més mèrit encara és fer-ho sense cap patró. És dir, música tradicional basada en el que tens en la ment interioritzar com a música tradicional, sense seguir cap patró concret, com és el darrer fenomen que hem tingut, que hem viscut així, que és el dels joves. Disposat a rondar-te tota aquella nit, sense llum, sense dret, sense fer, sense feina. La ronda ja més trista de l'Alacantí. Hi ha cançons que em roseguen, que es penten per eixir. Hi ha coses que he cantat i que mai no t'he dit. Tens raó, soc tan immadur com el batxillerat. He volgut conservar eix encant d'estudiant, de mal estudiant. Me'n recorde de quan anàvem a la via amb guitarres prestades que ens treien 30 anys. A la guaita, a la nit, a l'antanada fresca tocàvem Tio Canya igual com de Westside. I un pis de 12 plantes en lloc del descampat. L'èxit dels joves, que ha sigut un èxit brutal també, fugaç perquè han durat un any i ho han deixat estar, però l'èxit dels joves demostra que encara avui n'hi ha una sensibilitat especial per a la música tradicional i escoltar-la sempre i quan t'interpel·li i te diga coses d'ara. Ells han fet un repertori completament nou basat de lluny en elements tradicionals, però que tu sents i sona com una rondalla tradicional. Moderna, en temes moderns, però com una rondalla de corda. I això és una mica el moment dolç que viuen en aquests moments la música tradicional valenciana dins de la modernitat. Acaba en una cita dels més heterodoxos de tots, que també dissortadament ho deixaren estar, on se reivindicaven fills dels dos moviments de música popular més fructífers que han conegut que ha donat el País Valencià, el cant d'estil i el bacalà. I en això acaba la meva intervenció. Si voleu preguntar, no se vol passar.
de principis de segle. De vegades he vist, parlen de danses, o sigui, el que jo crec que feien eren danses, però li diuen ball de torrent, és a dir, es va emprar el nom de ball de torrent per a qualsevol cosa? Clar, és que el ball de torrent és el que t'he dit, és un monstre desconegut. S'ha acabat, a més, com se li dia ball de torrent a qualsevol cosa, perquè en ma casa jo nunca he sentit dir el ball de torrent, jo nunca he sentit dir el ball de torrent a la festa en l'aire, quasi. Vull dir, era un espectacle de varietats que anava evolucionant en el temps. Primer, s'han arreplegat diferents modalitats de ball de torrent que no té res a veure una amb l'altra, i se li dia ball de I torrent. perfectament podria ser un espectacle de quadres de ball. Sí, perfectament. I no fer cap número de lo que es suposava que era el ball de torrent veritable. Exactament. Bàsicament, quan a darrera hora se li dia ball de torrent, anava un grup de danses i un col·loquier. El col·loquier feia 2 o 3 monòlegs i el grup de danses feia, en algun moment que se feia la part valenciana, l'aragonesa i l'andalusa. Es feia la part de flamenc, la part de potes i la part valenciana. He vist programes que... Sí, i això, i arribava així. Jo he preguntat entre quan els exemples estos de la malaguenya, tot ells d'una veu només. Tot el que fa la restauració que es fa després, entenc que s'inventa tot l'acompanyament, s'inventa tot directament, això no hi havia cap altra base que la veu. No, el que quan els que fan la restauració de vegades pregunten te'n recordes la tonadeta que feia la bandúrria? I a vegades se recorda, a vegades no. La major part d'estos, per exemple, de los que els ha arribat, són obra de Vicent Xafer, el pare de Pau Xafer. Vicent Xafer és el que va estar arreglant una mica en el sarau de Xàtiva. Entonces, moltes d'aquestes peces de sarau venen de Vicent Xafer. I després l'altre de l'escola de danses de Xàtiva, que també ves, és Pero Padre. d'Héctor, Pero Padre, és un pare i un tio. El güero. Jo el recordo de la meva així, escrivia mai i feia fotocòpies d'això. I estos són els que més o menys coneixien la tradició intuïtivament i diuen, bueno, pues així com esta troseta, així. En el tema del nou folk especial, Vicent Torrent en el seu llibre de la música popular parla del folk intervingut des de llenguatges externs a la música tradicional. Tu ho emmarques això des de la riproposta també? O això ja és una altra història? Per mi això és la partida que jo li dic intervenció, que tu el que fas és, pues això no és el que fa Simó Caparena, per exemple. Ell agafa, utilitza el llenguatge del jazz, però els estàndards són estàndards tradicionals. Entonces el tio passa el que fan és toquen la melodia del tio passa Mauro i comencen a improvisar sobre aquesta melodia i ja està. I al final això és una intervenció sobre la melodia al final estàs basant en una cançó que ja preexistent. En el tema ixos de les fusions en altres estils, bueno, obrir pas feia música tradicional, gastava la dolçaina, però començar a fixar-se en la música tradicional obrir pas molt tard. Possiblement quasi en l'antepenúltim o en el penúltim disc comença a utilitzar que utilitza. Sí, diria un poc quan Botifarra. Un poc antes, perquè, clar, Miquel Xironès és fill d'Enric Xironès, que era un dolçainer, i fica, per exemple, un tros de Mater Mia en una cançó, quina és, no me'n recordo ara, però fica un tros de... La processó és, com es diu la cançó de l'Impagado. Després n'hi ha una processó de son pare, en una cançó de la Flama també agarro un fragment i fica, però ahí entra. És després, ja en els dos últims discos, quan ja entra a sang. La proposta és una recreació però sense estètiques externes a la tradició.
Diguem, tal com la definia Vicent Torrent, que és el que marca ahir el marc teòric, és creació de nou material basat en els recursos expressius que té la teva tradició, creació de noves cançons i nous textos amb instruments tradicionals. És utilitzar... Ell mai han sigut instruments tradicionals, ell podia dir el que volguera, però no sé si els heu vist al tall tocant, per exemple, Xavier el Coixón amb la midi de Xavier Avui. Vull dir que ahir han posat ells, no han sigut els puristes. I Jordi Reixat, és que una vegada, per exemple, Xavier el Coixón, Xavier Avui en la dolçaina i Jordi Reix doblant una dolçaina al teclat. Vull dir que han fet coses d'aquestes sense problema. No són molt puristes, però ell, dins del seu marc, el que... Sí, però l'estètica del llenguatge musical sí que és... Ripropostes, Schoven seria un model perfecte de riproposta. O Picacci, que agafa l'estètica tradicional en tot el que avui és d'instrumentació moderna, però té estètica tradicional i nova composició. Això seria el que ell definia com a riproposta. El que passa és que al final se fa una visió una mica més àmplia de riproposta, que és música tradicional que parla d'avui, que no siga música tradicional. És el que deia Mahler, Gustav Mahler deia la tradició és mantindre encesa la flama, no adorar les cendres. És això, qualsevol cosa que siga inspirat en la música tradicional i que parle d'avui és... No, però m'ha paregut bé el distingir lo de la intervenció com a algo diferent del riproposta, perquè avui hi ha... Jo crec que sí. Interconnexions que ens confonen de vegades. Ell, el discurs que fou Vicent Torrent en el darrer concert del Tall, quan va parar i va fer un discurs, va dir una cosa que era la bàsica, va dir: els músics que esteu així mirant-nos, feu cançons populars. Feu cançons populars, que corren, que no feu cançons elitistes o que se queden per quatre. Això era el seu objectiu. Una, David. Esteu bé? Alguna pregunta? Pues res, Josep, moltes gràcies per la teva intervenció. Pues ja hem acabat, ara sempre se'ns oblida fer-nos una foto com cal, per favor, perquè no som tants. M'ho fem una foto amb Josep.